que s'ha de poder construir el més aviat possible. Això tots ho tenim claríssim. Però sí que bé que és cert que nosaltres estem segurs que ha de ser una variant ben dimensionada, amb això volem dir que ha de ser una variant ajustada a les necessitats de la comarca, perquè de fet aquesta variant ha de donar servei al trànsit intercomarcal entre Osona, Garrotxa, Gironès, Pla de l'Estany, per tant ha de ser una variant que doni servei a aquest tipus de trànsit. I ara mateix el disseny que ens han posat al damunt de la taula de 8 carrils, 2 més 2 més 2 de vialitat a cada costat de direcció, nosaltres creiem que això és molt desproporcionat pel trànsit que volem que passi per aquesta variant.